Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimarts obrim la segona part del programa Temps per l'entrevista. Avui per parlar d'una exposició que forma part del programa de memòria democràtica d'aquest 2022 que ha organitzat l'Ajuntament de Tarragona. És una exposició que s'inaugura precisament aquest vespre, avui dimarts, s'inaugura al pati del rei Jaume I de l'Ajuntament de Tarragona, una mostra sobre el camp de concentració de Sachsenhausen, una exposició que es podrà veure durant tot aquest mes de maig i que comissaria l'historiador Marcel Biosca. Avui ens acompanya al programa. Marcel Biosca, molt bon dia. Hola, bon dia. Explica'ns una mica, quina és la finalitat, d'alguna manera, de l'exposició? Bé, jo vaig treballar com a guia turístic durant 2 anys al camp de Sachsenhausen, a l'actual Museu i Memorial, i després, quan vaig dedicar el meu treball de final de màster sobre aquest camp, doncs vaig proposar algunes propostes divulgatives, i una d'elles doncs és fer una exposició per tal de vincular la història d'aquest camp de concentració, doncs, per exemple, en la nostra ciutat de Tarragona o en altres llocs, que no és només exclusiu de la localitat on se troba el camp en qüestió. I aleshores, què podem veure a l'exposició? Què podrem veure a partir d'avui fins al 31 de maig? Doncs jo l'exposició l'he plantejat com una contraposició de narratives. Llavors el que faig és... presento unes fotografies propagandístiques dels nazis i, per altra banda, doncs, la versió dels presoners, ja sigui amb els seus testimonis un cop van ser alliberats o amb dibuixos o materials que van poder fer mentre estaven empresonats. I d'aquesta manera doncs, es contraposa la visió d'uns i d'uns altres, i fomentant l'esperit crític de l'espectador i del públic, doncs, ja que cadascú tingui la seva pròpia conclusió al respecte. I d'on surt aquest material? Doncs surt principalment de l'actual Museu i Memorial de Sachsenhausen, però també m'he posat en contacte amb altres arxius, etc., sobretot, per exemple, l'arxiu de la socialdemocràcia alemanya i també doncs, l'antic arxiu de l'NKVD, que posteriorment va evolucionar en KGB i actualment és el FSB, Servei de Seguretat de Rússia. Mm-hmm. Fem uns quants passos enrere. Per arribar a aquesta exposició, com dèiem, primer el Marcel Biosca és historiador de formació, després també fas un màster. Exactament en quin àmbit? Bé, el màster que vaig fer aquí a la URB en investigació en humanitats. Mm-hmm. I bé, a partir d'aquí doncs vaig aprofitar la meva experiència doncs per definir una miqueta més els meus coneixements que ja tenia sobre el camp de concentració i continuar fent la meva tasca divulgativa, encara que no pugui ser in situ en el camp de concentració, doncs des d'aquí també puc fer difusió d'aquell fet històric, que és el meu àmbit d'especialitat. I com hi vas a parar, al camp de concentració, per fer de guia? Bé, a mi sempre m'ha interessat la història d'Alemanya i especialment doncs, la primera meitat del segle XX, i quan vaig acabar el grau de història vaig anar a viure a Alemanya, vaig estar vivint 5 anys allà i doncs, de casualitat vaig conèixer un guia que treballava allà i em va agradar molt. També havia estudiat a la Universitat Autònoma de Barcelona i va ser: "Ei, escolta, el que estàs dient em sona molt del professor que vaig tenir jo, tal, tal." I diu: "Sí." I bé, vaig preguntar una miqueta què s'havia de fer i me vaig treure la llicència oficial com a guia, i des de llavors vaig estar 2 anys com a guia allà. I com definiries aquest camp? I no sé si n'has conegut d'altres, m'imagino que has pogut conèixer d'altres, si n'hi ha algun element diferencial respecte a altres que potser al públic en general els hi sona més. Clar, o sigui, per exemple, des de l'estat espanyol, bàsicament ens sona Mauthausen, ja que és el camp on hi va haver la gran majoria de republicans deportats, i després doncs, Auschwitz com a paradigma. Però, per exemple, Sachsenhausen té de particularitat que és el primer camp que es construeix des de zero, i per tant allà, com que també és el camp que està més proper a la capital, Berlín, doncs és un lloc on s'intenta experimentar i millorar el sistema de repressió nazi per després exportar-ho en altres camps. O sigui, que si ens sona tant Auschwitz és perquè a Auschwitz es va aplicar a la perfecció un sistema que s'havia anat refinant, doncs, per exemple, a Sachsenhausen, i això ho trobem doncs, des de
per exemple, amb l'arquitectura del camp de concentració, que en aquest cas va ser un error, però va ser un error que no van cometre més, però després també, per exemple, el fet que Sachsenhausen tingui una cambra de gas, tot i no ser un camp d'extermini, o que també s'hi hagin fet experiments mèdics o s'hagi utilitzat gran part de el treball esclau dels presoners doncs, per la indústria armamentística alemanya. Mm-hmm. És a dir, que és una mena de prototip o és una mena de camp pioner, entre sí. cometes, no? Que després s'aplica amb sí, avenços sí. o amb millores pels nazis Clar. En altres camps. Sí, sí, és un camp prototip i model i a partir d'aquí doncs, molts altres camps que es construeixen posteriorment s'hi emmirallen per agafar els elements positius, segons l'òptica dels nazis, i també doncs, per no repetir els errors que han vist que s'han comès allà. Mm-hmm. Aquesta exposició, que s'inaugura, com dèiem, aquest vespre, no és la primera vegada que es pot veure material de Marcel Biosca a Tarragona, perquè ja s'han vist en una exposició d'àmbit més acadèmic, per dir-ho d'alguna manera, o dins de l'àmbit universitari, perquè ha estat exposats en alguns crais dels campus universitaris, però la que podrem veure aquest mes de maig al pati del rei Jaume I és diferent, no? És sí. diferent i ampliada. Sí, o sigui, per exemple, de la primera exposició que estava vinculada a la URB eren 10 panells i hi havia més informació condensada. En aquesta segona exposició són 14 panells i a part de tenir doncs, la llista de tots els 42 tarragonins que fins ara s'han pogut identificar que van ser deportats, tant si van sobreviure com si van morir, doncs també hi ha 9 panells de la primera exposició que es mantenen, tot i que es resumeixen i es modifiquen ja no només en l'òptica, en l'aspecte visual, sinó que el text també es modifica. I després 3 panells extres que parlen de biografies de personatges importants, ja sigui doncs, des de butxins i perpetradors nazis, com doncs, de republicans espanyols i de catalans deportats. Sempre ja centrats en el camp de Sachsenhausen. Mm-hmm. Com valores el fet de que aquesta exposició, comissariada i dirigida per tu, formi part d'aquest programa d'activitats que sobretot aquest mes de maig està concentrant a Tarragona en el marc d'això, d'aquest programa de memòria democràtica enguany dedicat als deportats? Per mi és tot un honor. No m'esperava que pogués sortir així i que fos tan ràpid, perquè si tenim present que l'exposició de la Universitat Rovira i Virgili es va inaugurar al febrer, doncs va ser contactar una miqueta amb l'Ajuntament i haver-ho de tenir prou lligat en pocs mesos. I bé, o sigui, també he tingut molt de contacte amb la Miquel de Mauthausen, o sigui que ja era conscient que es feien actes de commemoració, però realment ha sigut doncs, empalmar un fet rere l'altre i bé, és això, és que només puc dir que és un honor. Mm-hmm. Historiador de formació, com ens explicava, i amb un interès especial per la història de la primera meitat del segle XX d'Alemanya. Però, a més, amb aquesta voluntat, un cop has estat allà de guia, vivint 5 anys a Alemanya, en fi, estudiant tot aquest fenomen, amb la voluntat de difondre, que a vegades és tan important la difusió com la pròpia recerca, no? Com la pròpia informació que un pot anar recollint. Per què aquesta voluntat d'apropar els teus coneixements a la societat en general? Bé, perquè és el que he estudiat, és no només el que he estudiat, sinó que és l'aspecte de la part que he estudiat que més m'interessa i era la meva feina. Llavors, a part, hi ha l'element polític i ideològic de això s'ha de donar a conèixer per evitar que es repeteixi. Llavors, ja no era només que jo treballés i fes tours, sinó que fins que jo no feia un tour i l'acabava de manera que jo estava a gust i satisfet amb el meu tour, jo no acabava d'explicar coses. El fet és que sempre hi ha coses a explicar i has de posar un punt final en algun moment. I bé, el fet de tornar a Tarragona doncs va ser, ok, deixo de fer visites in situ allà, amb els pros i contres que pot comportar, però no per això vol dir que no pugui continuar fent difusió d'un tema que precisament conec bastant, no? Llavors és un... Okay. Doncs intenta aprofitar
o continuar exprimint aquests coneixements per fer difusió. I aquesta temàtica, precisament, que estem abordant i que a més és un fenomen clau en la història del segle XX a nivell mundial, creus que ha d'arribar especialment a gent jove? El Marcel aquí ens demostra que és jove, però encara hi ha més joves que, per cert, també estan participant aquesta primavera o aquest curs, com a mínim, en alguns instituts fent treball sobre nazisme i sobre camps de concentració. Clar, la teva generació i fins i tot els més joves segurament desconeixen molt tot aquest fenomen, no? Clar, precisament és perquè ara quan morin els últims supervivents o els últims perpetradors ja no hi haurà cap vincle físic i viu entre les víctimes, o és igual, o entre les persones que van experimentar aquella etapa i les noves generacions. D'aquesta manera, això acabarà recaient, ni que sigui de manera oficial o en principi, sobre els historiadors, i haurem de ser nosaltres qui aconsegueixi vincular les generacions actuals amb el fet històric en qüestió. I tu constates que hi ha un gran desconeixement sobre el nazisme, sobre els camps de concentració i extermini nazi, sobre tot aquest període, per molt important que sigui, no? Allò quan es parla de la Segona Guerra Mundial i de tot aquell període, però que hi ha un gran desconeixement entre les noves generacions. Sí, hi ha desconeixement, i el poc coneixement que hi ha es basa a partir de tòpics i de repeticions que no deixen de ser simplificacions, però que tant de bo tot fos blanc o negre, però hi ha una escala de grisos que s'han de desenvolupar i que no són fàcils i no són curts de desenvolupar. Aleshores, bé, sí que podem començar des d'un punt prou evident, que és de l'Holocaust i l'extermini de diversos col·lectius és un fet terrible, però, per exemple, que l'Holocaust no es redueix només a la comunitat jueva i que no són només jueus, sinó també són el que els nazis considerava que eren jueus, independentment de si creien o no en la religió en qüestió. Mm-hmm. I també, doncs, que hi ha una diferència entre l'estat alemany i l'estat espanyol, no només pel que fa a la guerra i als anys 30 i 40, sinó que és això, que allà hi va haver una dictadura que va acabar amb una guerra, i aquí hi va haver una guerra i després de la guerra va començar la dictadura. Llavors sí que hi ha elements diferents, però es poden traçar unes línies suficientment genèriques que tiren cap a la mateixa banda, i això ha de permetre fins i tot l'autocrítica, ja sigui allà a Alemanya com aquí. Mm-hmm. Continues fent recerca sobre aquest món que t'agrada tant, que t'apassiona tant? Sí, ara mateix estic, doncs, amb dos projectes, un, doncs, intentant identificar els diferents deportats que hi va haver a la ciutat de Balaguer, per intentar, doncs, començar amb el projecte això de Stolpersteine, de posar aquestes pedres amb el nom i el camp de concentració d'extermini on van ser deportats els veïns del municipi en qüestió. I després estic començant a preparar una tercera exposició, ja no centrada en el camp de Sachsenhausen, que és el que controlo i que he estudiat més, però intentant centrar-me en el camp de Mauthausen, perquè precisament, tot i que jo a títol personal o professional no el conegui gaire, com que és el camp que es pot vincular més fàcilment a Catalunya i la resta de l'estat espanyol, doncs també permetrà difondre molt més aquesta història i també, doncs, fer autocrítica. La veritat és que ara que parlava de Mauthausen, aquests dies ja hi haurà molts actes a Tarragona vinculats amb aquest recordatori dels republicans deportats a aquell camp de concentració, i a d'altres, però especialment a Mauthausen. I en el marc d'aquest programa de memòria democràtica que s'organitza aquesta primavera aquí a Tarragona, aquest dimarts tenim la inauguració d'aquesta exposició comissariada pel Marcel Biosca sobre un camp de concentració situat a pocs quilòmetres al nord de Berlín. Ell en va ser guia, és un dels primers camps, com ens ha explicat, Sachsenhausen, i tot el material que ha recollit per l'exposició el podrem veure fins al 30 de maig al pati del rei Jaume I de l'Ajuntament de Tarragona. Marcel, felicitats per la feina. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos, i que vagi molt bé, i bona recerca. Gràcies. Gràcies al Marcel Biosca, el comissari d'aquesta exposició sobre un camp de concentració nazi que podrem veure aquest mes de maig al pati del rei Jaume I de l'Ajuntament de Tarragona. Avui ell ha estat el convidat del Bon Dia Tarragona.